Aquesta és una assemblea que la fem entre la manifestació que vam fer el passat diumenge 19 de febrer i la propera manifestació que farem el 29 de febrer. Unes manifestacions que han d'evidenciar la voluntat del moviment sindical, la voluntat de Comissions Obreres i UGT de fer front a les polítiques antisocials amb què s'està abordant la crisi. Perquè no és la crisi qui justifica aquestes mesures que s'estan prenent, sinó que és al revés en aquests moments. Són aquestes mesures que s'estan prenent en aquests últims temps, les retallades de drets laborals i de drets socials, les que estan aprofundint en l'actual situació de crisi econòmica, de recessió. Vull simplificar o situar amb dos exemples els efectes tan negatius, tan nocius d'aquesta reforma del mercat de treball. Els companys de Fercable, que ahir mateix pel matí estava amb ells davant de la seva empresa, són segurament el primer exemple de com la patronal pensa utilitzar les noves eines, els nous instruments per acomiadar la gent. Una empresa que espera el dia que s'aprova la reforma, no el fa abans. Una empresa que té beneficis, una empresa que té producte, fins i tot productes que només es produeixen a Sant Vicenç dels Horts i que decideix unilateralment que presenta l'expedient. I els companys i les companyes del Periòdico de Catalunya són un altre exemple d'aquesta agressió que està fent el grup Bofeta contra els seus drets en aquests moments. Aquesta reforma, per si sola, en un context de caída otra vez de la actividad económica, lo que va a hacer señor Rajoy es provocar una mayor destrucción de empleo, acelerando la dinámica de despidos en nuestro país. Yo soy de los que afirmo que esto es más que una reforma laboral. Esto lo que pretende es cambiar de raíz nuestro modelo de convivencia. El modelo de convivencia dentro de las empresas y fuera de las empresas. Un modelo que está basado dentro de las empresas en el ejercicio de la autonomía colectiva, en el reconocimiento de la representación democrática de los trabajadores, y que fuera de las empresas tenía, porque hay que hablar en pasado, porque esto ya está en vigor, tenía un marco de garantías administrativas en caso de expediente de regulación de empleo y un marco de garantías judiciales o jurisdiccionales si tenías que ir a los tribunales. Y en España, antes de esta reforma, se podía despedir. Nos ha jodido que se podía despedir, pero había garantías y había que acreditar una causa para el despido. Pues ahora todo eso ha cambiado. Y os vamos a necesitar, a vosotros y a la gente que hay fuera. Tenemos que estar muy unidos. Este camino va a ser muy difícil, y lo tenemos que ganar. Y utilizaremos todas las herramientas que la Constitución y la democracia española pone al alcance de nuestra sociedad. Adelante, ánimo.